Para mí el vehículo eléctrico es una ciudad neta. A mí el vehículo eléctrico es innovación. Es una posibilidad de cambio. Es sostenibilidad. Modernidad, seguridad. For me, electric car is the future. Sostenibilidad. Es ecológico. Es el futuro. Para mí un coche eléctrico es silencio. L'Expo Elèctric és la fira més important del sud d'Europa de vehicles elèctrics i el principal objectiu és conscienciar el ciutadà de que el vehicle elèctric és el futur i és el present. El públic pot trobar absolutament tot el que es pot trobar en vehicles elèctrics. Fem activitats. La primera i més important és el test de vehicles. La gent surt encantadíssima. Millor de tot és que no se sent res i aleshores és una meravella. No, és força interessant. Es muy cómodo de conducir, muy silencioso. Per mi ha sigut una experiència molt gratificant. Jo que tinc un convencional, no sé, em sembla que m'ha enamorat. Llavors tenim les activitats infantils, que són, jo crec que bàsiques pel futur del vehicle elèctric. Es tracta de que el nen o la nena prengui consciència del que és un vehicle elèctric i de que existeixen, perquè aquest serà un prescriptor tant quan ell se l'hagi de comprar com pels seus pares.